entès això, Oriol? Escolta, noi, quan et paguen per aquests encàrrecs que fas? Molt poc, senyor. Depèn de la feina. Anant bé potser 3 rals cada dia, però els diumenges res perquè faig festa. Veritablement no ets gaire cosa. Mira, jo et donaré 40 rals cada setmana si em fas d'ajudant en el taller. I si t'agrada, pots aprendre l'ofici. Però amb 2 condicions. L'una, que vingui la teva mare a veure'm per parlar. I l'altra, que no deixis d'assistir a les classes de l'Ateneu. Què et sembla? Molt bé, senyor, però 40 rals és molt. Això és cosa meva, Au, i ara vés cap a casa i no facis esperar la mare. I recorda les condicions.